Hola, benvinguts i benvingudes. S'inicia un nou curs polític que s'endevina d'allò més intens i apassionant a tots nivells. A nivell estatal, amb la incertesa sobre si ens encaminem o no cap a unes terceres eleccions generals. A nivell català, on el procés sobiranista continua centrant bona part de l'atenció. I a nivell municipal, també, perquè s'han de prendre decisions importants al llarg dels propers mesos. De tot plegat, encara que posant més l'accent en els temes estrictament locals, en volem parlar amb el nostre alcalde, amb el senyor Jordi. Jordi Ballart. Senyor Ballart, gràcies per acceptar la nostra invitació. Hola, què tal? Gràcies. I per realitzar aquesta entrevista <coughs> també tenim el plaer de poder comptar amb el concurs del senyor Pedro Millán, que és el director del diari de Terrassa. Senyor Millan, gràcies per acompanyar-nos també. Gràcies a vosaltres. A la part final del programa podrem eh, escoltar algunes eh, reflexions, algunes queixes que alguns ciutadans han volgut adreçar directament eh, a l'alcalde. Doncs comencem, si li sembla, senyor Ballart, per l'actualitat més recent. Eh, després de les eleccions basques i gallegues, mh, després dels mals resultats eh, obtinguts pel Partit Socialista i de la mala maró que es respira dins del partit, estem més a prop o més lluny d'unes terceres eleccions generals? Què li sembla? És complicat, eh? perquè la política en aquests moments veiem que d'un dia per l'altre canvia radicalment, però jo crec que, que no s'ha de deixar perdre l'oportunitat en aquest moment d'intentar el que tots els partits que estan a l'oposició, excepte Ciutadans, eh, han expressat tant en campanya electoral com en les darreres setmanes. Hi ha un objectiu, que és fer fora el Partit Popular, canviar les polítiques, iniciar una etapa de, de creixement, de diàleg, de, de justícia social. Jo crec que això és el que al final acaba unint a tots el, el PSOE, a Podemos els partits d'àmbit català, d'àmbit del País Bas, de la Coalició Canària, i jo crec que això és el que precisament ens hauria de fer reflexionar tots i intentar arribar a un mínim comú denominador, que això vol dir sempre que cadascú cedeixi respecte als seus posicionaments inicials i s'intenti una alternativa al, al Partit Popular. És veritat que és complicat que el mateix Partit Socialista Obrer Espanyol està tenint veus crítiques amb el seu secretari general, probablement doncs, són veus més lligades a determinats interessos econòmics del país que no pas propiciar realment un canvi que necessita Espanya, però jo crec que el Pedro Sánchez està sent ferm, està sent coherent amb, amb, els seus principis i està fent el que va dir en campanya electoral. Es va presentar en unes eleccions dient que l'objectiu era canviar les polítiques, era fer fora el Partit Popular, no fer president a una persona com Mariano Rajoy, i ell el que està fent en aquest moment és complir els, els seus compromisos i ser coherent amb el que va dir en campanya electoral. Per tant, jo, al marge de que el que sembli és que s'estigui debilitant el seu lideratge, jo crec, precisament, que de cara a l'esquerra espanyola i de cara als seus votants i als seus militants està reforçant molt el seu lideratge en aquests moments. Parlem ja de qüestions que afecten directament la nostra ciutat. L'ocupació continua evolucionant positivament a Terrassa. Hem baixat de la barrera psicològica dels 17.000 aturats. Una altra cosa és la qualitat d'aquesta ocupació, això seria un altre debat. Però Terrassa continua sent, i a gran distància, la ciutat del Vallès Occidental amb més aturats. Què es pot fer des de l'Ajuntament per mitigar aquesta qüestió? O, en altres paraules, què no s'ha fet prou bé nosaltres estem intentant fer amb aquest, aquest àmbit tot el que podem. I és veritat que moltes vegades no tenim les eines i els instruments per, per poder-ho fer. És veritat també que no, des del 2013 estem veient com hi ha una tendència a rebaixar les, les xifres d'atur, per tant, també considerem que això, que això és, important, és un bon indicador, que, que alguna cosa està, està canviant. L'últim any, per exemple, s'han creat 50 noves empreses, gràcies al servei d'atenció a l'empresa i l'emprenedoria que hi ha al gran. Per tant, hi ha alguns elements que, que ens fan pensar que estem sortint de, de l'època més difícil de, de la crisi econòmica. Què podem fer? Doncs intentar que, que la ciutat sigui una ciutat competitiva, sigui una ciutat eh, amb bones infraestructures, que tingui a polígons industrials de, de qualitat, que tingui locals eh, comercials en condicions per poder llogar-los i, en definitiva, doncs, que, que la ciutat estigui preparada, estigui en condicions i, a més a més, doncs, eh, que hi hagi una tasca, jo crec que en aquest moment ho estem fent, tot i que moltes vegades els resultats no es veuen a curt termini, que és atraure inversions i atraure empreses a, a la ciutat, perquè al final L'ocupació generarà per part del de sector privat. Des de l'Ajuntament podem pal·liar algunes situacions complicades a través de, dels plans d'ocupació, que també hem de dir que en els últims anys hem patit algunes retallades respecte a les aportacions que feien altres administracions amb, amb aquest concepte, però el que hem de fer és el que, el que intentem, tenir aquesta actitud més activa, aquesta actitud de, de posar la ciutat al dia, de, de desenvolupar els polígons industrials. En aquests moments estem eh, intentant eh, reactivar tant els Ballots 2 com, com el polígon de, de Can Guitart. És difícil, però això passa al final de per intentar flexibilitzar els instruments urbanístics per a la implantació d'empreses. Per tant, dintre del marge acotat que tenim amb aquests, amb aquests temes és fer front a tot això. I, sobretot, jo crec que aquí és, sí que té un paper important l'Ajuntament d'intentar pal·liar els efectes que aquesta crisi econòmica global està tenint i que la, la veiem molt clarament des d'una administració local i més propera als, als ciutadans. I això vol dir, al final, polítiques socials, que se que estem fent. Un dels efectes més dramàtics d'aquesta crisi és, evidentment, el tema dels desnonaments i de la pobresa energètica. Mm -hmm. Què es pot fer des d'un ajuntament? Quin marge de maniobra té un ajuntament per mitigar el sofriment de les famílies que es troben en aquesta, en aquesta situació? Què s'està fent ara mateix des del consistori Terrasenc? En l'àmbit de la pobresa energètica, hem, precisament ara farà un any aproximadament, Vam, vam fer una mesura que jo crec que està referent a, a molts altres municipis, que és l'obertura de l'oficina d'atenció a la pobresa energètica i bàsicament el que fa aquesta oficina és fer un acompanyament a totes les persones que estan en risc de, de que se'ls pugui tallar el subministrament de, dels serveis bàsics a les seves llars. Estem ajudant a moltes famílies també que estan en risc amb ajuts socials perquè puguin fer front als, als pagaments. Estem empoderant a moltes famílies perquè tinguin recursos d'alguna manera per fer front a, a polítiques d'eficiència energètica a en les seves pròpies llars i jo crec que gràcies a aquesta atenció que estem fent des de, de l'àmbit més proper a la ciutadania, que són els ajuntaments, estem pal·liant moltes, moltes situacions. És evident que falta molt per córrer, és evident que també hem de seguir fent des del món local de lobby per pressionar els que realment tenen la competència perquè dediquin esforços i recursos a atendre a totes aquestes qüestions. En aquests moments tenim una llei, que és la llei 24 barra 2015, la llei d'habitatge i contra la pobresa energètica, una llei que està sospesa, una part, tot el que fa referència a l'habitatge, per part del Tribunal Constitucional, que es va dir que es faria una llei express, que d'express sembla que no en tingui res perquè estan passant masses mesos, però que hi ha una part d'aquesta llei que fa referència al la pobresa energètica precisament no ha estat sospesa pel Tribunal Constitucional. I el que demanem del món municipal és que la Generalitat de Catalunya, d'una vegada per totes, faci el conveni amb les entitats, amb les empreses subministradores i creïn el fons social que ha, de, que ha de servir per, per pal·liar aquests, aquestes dificultats eh, que tenen moltes famílies per fer front als, als pagaments dels subministres bàsics per poder uh -huh. tenir una vida digna. L'Ajuntament ha decidit augmentar el nombre i la quantia de les multes a les entitats bancàries que d'una manera injustificada mantinguin buits pisos eh, durant més de dos anys. Uh -huh. Això què vol dir? Que les anteriors mesures coercitives no han estat prou eficaces? Nosaltres, amb, amb, les, amb la política d'habitatge, eh, hem passat per diferents, per diferents fases vam obrir primer una oficina d'atenció per, per atendre totes les famílies que, que tinguessin problemes amb, amb les entitats financeres, fent d'intermediació en molts casos. Vam passar una segona fase d'intentar aconseguir el diàleg amb les entitats financeres perquè veiessin que la ciutat tenia un problema, que no tenia sentit que, que els bancs i les caixes eh, practiquessin desnonaments i hi haguessin famílies, per tant, sense llarg, i que, per tant, teníem un problema, i elles s'havien d'implicar doncs, aportant aquests pisos buits a les borses de lloguer dels ajuntaments. Aquesta segona fase de diàleg no va fructificar i al final vam haver de, de, fer la tercera, que és aplicar una llei que existeix, que es va aprovar en el Parlament de Catalunya el 2007, que és la llei pel dret a l'habitatge. Hi ha un article molt concret en aquesta llei que diu el que, el que comentaves, quan hi ha pisos més de dos anys buits, un ajuntament pot iniciar uns expedients eh, sancionadors, que no vol dir una multa d'entrada, o sigui, el que vol dir és que li estem requerint amb aquella entitat financera que d'alguna manera ocupi i garanteixi el, la funció social de l'habitatge. I això vol dir que l'ocupin eh, posant-lo al mercat, de, si venent-lo, o que, que el traspassin a la bossa de, de lloguer de l'Ajuntament. Gràcies a això hem de dir que dels 800 expedients que hem obert, 803 concretament, n'hi ha uns 500 que s'han hagut d'arxivar perquè precisament les entitats financeres eh, han fet cas del requeriment i han garantit aquest dret a l'habitatge. I la resta, alguns doncs, eh, han hagut d'arribar fins a la fase final i hem hagut de, de posar algunes sancions. Això és una política que hem fet a Terrassa, que ha sigut referent, però, però no n'hi ha prou, només que hi hagi una ciutat que ho faci. Jo crec que per canviar realment la tendència no, de, de les polítiques, per, per fer donar compte als, als, que tenen de veritat no, el poder i la responsabilitat de poder canviar les lleis, que realment haurien de ser molts més ajuntaments els que fessin això, perquè realment doncs, es, cre es crearia una onada a nivell d'estat que faria reaccionar els que, els que poden fer-ho. Parlem d'un tema també molt important i que ha centrat l'actualitat política terrassenca des de ja fa una bona colla de mesos, que és tot el tema de l'aigua i de la seva gestió. Els serveis tècnics de l'Ajuntament ja estan treballant en el disseny de la futura empresa municipal, per tant ja s'ha decidit que la gestió de l'aigua serà pública. Però aquesta no és una qüestió que s'havia de dilucidar a través d'un procés participatiu? Sí, un procés participatiu que precisament la setmana que ve es fa una, una primera reunió de, del Consell Editorial en el qual doncs, totes les persones i les entitats que, que han eh, proposat d'alguna manera actes i accions per, per fer el procés doncs, es posarà sobre la taula i s'acabarà definint un programa públic en el qual doncs, tota la ciutadania que vulgui pot, pot participar en un tema tan, tan important com és aquest. El que hi va haver és un, un posicionament polític i ideològic, un posicionament que és fruit, evidentment, d'unes no? conviccions molt clares, però que també és fruit de veure com han anat evolucionant els aconteixements al llarg d'aquest temps. És un tema en el qual hi ha molta ideologia. Eh, si finalment aquesta gestió pública de l'aigua reverteix en un major cost d'aquest servei de cara als consumidors d'aquesta aigua, eh, igualment és una bona decisió que sigui una gestió pública? Sí, hi ha molta ideologia, però jo crec que també hi ha d'haver responsabilitat. O sigui, estem parlant d'una concessió que acaba, que va començar l'any 41, que acaba el 31 de desembre, i és evident que el que ha de garantir una administració és que a partir d'aquesta data se segueixi prestant aquest servei. I és veritat que en aquests moments ens estem trobant molts impediments per part de de l'empresa subministradora en aquest cas per poder traspassar la informació i poder fer una liquidació de la concessió en plenes garanties. Per tant, és un tema ideològic però també és un tema de, jo crec que de responsabilitat i de defensa de, no d'uns interessos d'uns quants ni d'una empresa privada, sinó dels interessos col·lectius i dels interessos dels ciutadans i ciutadanes de Terrassa. Nosaltres tenim informes que ens diuen molt clarament que és possible crear una empresa, fer una prestació en directa de, del servei sense que això impliqui una, una pujada de les tarifes. Tenim informes que ens ho diuen. Jo tampoc no hem tirat a la piscina en el seu moment fent aquest posicionament si les persones expertes, tenim una persona que per consens de, de, de la gran majoria de grups polítics del consistori ens està assessorant i ens està ajudant amb aquestes qüestions, que és el Joan Gaia i ell mateix, i amb diversos informes que, que molt aviat acabarem aprovant en el ple, això és possible. És evident que una empresa privada té una part de benefici empresarial, que en aquest cas, si hi ha una gestió per part de, de l'Ajuntament, aquesta part de benefici empresarial no existirà. per tant mm. segurament tindrà molt més marge per poder fer una política tarifària diferent a la que s'ha fet fins ara. Segons un informe del síndic de Greuges, Terrassa és la ciutat catalana amb un índex més alt de segregació escolar. El síndic considera, en paraules textuals, que en l'última dècada no s'ha actuat amb prou contundència per evitar la concentració de l'alumnat estranger en determinats centres i afavorir així la igualtat social. És una crítica contundent. Què hi ha de dir l'alcalde de Terrassa? És una realitat que hi ha a la ciutat i tenim un context demogràfic molt, molt concret. A Terrassa, d'alguna manera, no, a finals dels anys 90, com moltes altres ciutats del del nostre país van vam viure l'arribada de de població migrada d'altres altres llocs del món i per tant això és evident doncs que té té unes connotacions demogràfiques que evidentment ens doncs, afecten al final a la prestació de de serveis bàsics en el cas com és l'educació. Ens som conscients, també és veritat que que el 2013 concretament hi ha un informe de de la fundació Jaume Oufill que precisament posa sis exemples a Catalunya d'ajuntaments que han pres mesures per, per combatre aquesta segregació escolar i Terrassa és un dels de ajuntaments. Per tant, nosaltres assumim que és un problema, és un problema que volem tractar amb la comunitat educativa, també amb qui té la competència en l'àmbit de l'educació, que és la Generalitat, però que hem, hem pres mesures, les mesures en la línia de fer modificacions en el mapa escolar, aquest és un tema que, que anem de parlar, fent millores eh, en molts centres educatius, malgrat que tampoc sigui la nostra competència, això el que fa és estimular la demanda, dignificar alguns centres per facilitar la proximitat i sobretot també reivindicar molt clarament, aquí té la competència, que en casos que s'hagin de, de tancar línies, com s'ha fet Uh, recentment, nosaltres no estem d'acord amb això, però en cas que es faci, s'aprofiti per baixar les ràtios i, per tant, per reforçar aquesta proximitat de, de les llars amb el centre escolar. Per uh -huh. una sèrie de mesures que les hem d'intensificar-les i jo crec que a partir d'un estudi que hem encarregat a la Diputació de Barcelona, que el presentarem molt aviat en el Consell Escolar Municipal, hem de, de debatre amb tota la comunitat educativa, amb l'administració competent, que la Generalitat, quin, doncs, quines són les actuacions que hem de seguir fent per intentar combatre uh, la segregació escolar. Avui tenim el ple de comptar també en aquest programa amb la presència del senyor Pedro Millán, que és director del diari de Terrassa, per tal que també li pugui formular les preguntes que cregui pertinents al senyor Ballar. El senyor Millán, és el seu torn. Sí, bona tarda, senyor alcalde. Bona tarda. Jo, si em permet, la primera pregunta és una mica, segurament, més personal dintre de, de, de l'àmbit de, de la ciutat, per suposat. Jo li preguntaria, què li preocupa a l'alcalde de Terrassa en aquest moment? Què és el que més li preocupa en aquest moment? Don difícil aquesta. És una pregunta difícil i profunda. Amb la veritat és que em preocupa moltes coses i sobretot em preocupa que que la ciutat encara hi hagin bosses de pobresa, que la ciutat encara hi hagin persones que no tenen oportunitats, que no tenen un habitatge digne, que hi hagi pobresa energètica, que hi hagin situacions que en familiars, personals complicades, que hi hagin nens i nenes que avui precisament presentàvem una iniciativa amb Sant Filipe o Barcelona no, que estiguin patint, jo crec que això és el que al final eh, ens ha de preocupar de veritat, no? És que ens dediquem a, a la política i des d'uns valors. És veritat que tenim conflictes cada dia, no? Amb temes que segurament es poden relativitzar moltes vegades, no? Realment, el que importa realment és poder donar resposta a aquestes coses que són bàsiques perquè la, la gent pugui viure dignament. I, i, es, i des de l'Ajuntament, des de l'Alcaldia, des, de des de la posició de l'equip de govern, pensa, que, pensa vostè que es poden donar respostes en aquest sentit? Per exemple, em podria dir un parell de situacions realment colpidores. Una que, que hagi solucionat i una altra que no hagi pogut solucionar i que realment li hagi afectat. Home, situacions colpidores hi ha moltes. I ara, últimament, doncs, eh, gràcies doncs, a la feina que està fent la Regidoria de Salut, estem veient com s'estan organitzant moltes entitats amb, amb nens malalts, amb malalties minoritàries, que jo crec que, jo crec que ho hem de dir també, on de reivindicar no hi ha malalties minoritaris i majoritaris, no? si no hi ha persones, uh -huh. i en aquest cas veus que, que poc pots fer, més enllà de donar suport logístic, suport moral, d'ajudar-los a organitzar els actes, de fer difusió, de conscienciar la ciutadania, poc es pot fer per, per curar un nen no?, dels que estan malalts, uh -huh. perquè això depèn al final de, de la investigació, de la recerca científica i d'àmbits que se'ns escapen molt de, de les mans des de, de l'Ajuntament. No? I aquest és un àmbit que sí que realment que estem veient no?, que, que hi ha un activisme no?, associatiu uh -huh. en aquest àmbit, però també veiem una, una part d'impotència, jo personalment molta impotència moltes vegades a part d'aquestes situacions. Altres situacions complicades que haguem pogut solucionar, ara no, no recordo un exemple concret, però moltes persones que, que venen desesperades, que t'escriuen missatges, doncs, que, que no en tenen feina, que, que han perdut l'habitatge i veus que gràcies no, a poder-los assessorar i que coneguin els circuits de, de l'administració municipal, de que un tècnic o una tècnica els pugui atendre, de que els serveis socials els ajudin, veus que després hi ha un agraïment, que és un agraïment al l'alcalde, però al final és un agraïment al sistema, no? el sistema uh -huh. que ens hem dotat tots per poder redistribuir la riquesa i que tothom pugui tenir oportunitats. Jo crec que ha, gràcies a la tasca de molts ajuntaments eh, es resolen moltes situacions de moltes persones. Eh? En aquest sentit, parlen de les xarxes socials, vostè és especialment actiu. Eh? amb les xarxes socials i això li permet d'alguna manera copsar, eh, copsar una mica l'ànim i les preocupacions dels, dels terresers. Quina és la valoració que fa d'aquest contacte directe? Home, és molt positiu. Malgrat a vegades hi hagi gent que, que, no es cregui que el que està escrivint a Radeu Urdiendó és l'alcalde, però això és molt positiu, perquè al final acabes tenint el pols de la ciutat. La mateixa ciutat que, que et trobes al carrer també està a les xarxes socials, i això realment a mi em va molt bé, també per, per com deies, no? copsar el que, quins són els neguits de la gent, quins són els problemes, no? Hi ha èpoques que, que potser preocupen uns temes més concrets, no? altres èpoques uns altres, però realment em va molt bé per, per també prendre decisions. No? Moltes vegades diuen no, és que això és com un joc. No, no, això serveix per prendre decisions també, per conèixer la ciutat i a partir d'aquí doncs, eh, intentar que, que els, que els problemes no te'ls te expliqui només el tècnic de torn, sinó també poder-los viure i poder interlocutar amb la gent. I la gent, està al carrer, està als actes, però la gent també està a les xarxes socials. Avui dia tothom té un telèfon mòbil i és molt fàcil tenir un Facebook, tenir un Twitter, tenir un correu electrònic i poder enviar un missatge. El repte, jo crec, que no és que l'alcalde faci això, sinó que tota l'administració municipal Uh, realment estigui no? pujada al carro de, de les tecnologies del segle XXI i que totes les administracions, eh, l'Ajuntament de Terrassa i totes, jo crec que és un repte aquest, que, que, bueno, que aprenguin a relacionar-se a través de d'aquests mitjans. Les xarxes socials no són només per donar informació, sinó també per rebre impuls a la ciutadania, per respondre i per, i per, bueno, per pal·liar situacions complicades. Jo crec que això és el gran repte de, de, de l'organització de, de les administracions públiques. En alguna ocasió ha dit vostè que, que li agradaria muntar un restaurant en un món que deixi la, que deixi la política. Eh, governar en minoria li fa pensar molt en el restaurant aquest? Hi ha dies que sí. Sí? Hi ha dies que penso... Ha vist ja no, locals? Han... No, això encara no, això encara no, però la veritat és complicat. Vivíem d'una doncs, situació, venim d'una situació a majoria absoluta i evidentment doncs, és, és molt diferent no? anar amb un ple i malgrat i no, eren governs de coalició i discutíem molt internament abans de portar els temes a aprovació, però sabies que anaves al ple amb una tranquil·litat que les qüestions s'aprovaven i aquesta cultura no, del pacte de, de l'entesa, del diàleg, jo crec que encara estem mancats. I, i aquest primer any és una mica autocrítica, i l'hem fet amb els companys regidors i regidores. No? Moltes vegades, algunes qüestions, per manca de diàleg, per manca de parlar, de seure en una taula, d'acordar coses, s'han... hi han hagut mals entesos i no s'han aprovat coses en el ple. No? Mm -hmm. Jo crec que això és el que, el que precisament aquest any d'aprenentatge d'un govern en minoria eh, doncs hem après no? que, que això hem de, hem de canviar algunes vegades, moltes actituds que responen més al passat no? i a pensar que, que les coses són molt fàcils que no pas el fet no? de remengar-se i d'haver de, de treballar més tots els temes. Quant de, quan de dur realment és, és governar en minoria? Vostè que ve de, precisament d'això que deia abans, de governar amb una majoria eh, solvent i sense necessitat de, de donar masses explicacions. No, jo crec que dur no. El que és, és més difícil i més complicat requereix moltes més hores. Sí, requereix fins i tot del, del, propi alcalde, no? que, que abans es podia dedicar més a uns temes, ara jo m'he de dedicar i, ho veig moltes hores, a molta feina interna, a fer moltes reunions amb l'equip, és veritat que el fet que hi hagi un equip molt nou també fa que l'alcalde hagi d'estar més a sobre els temes, però sobretot doncs són, són moltes hores, moltes hores de, de feina, de reunions, de, de llegir documentació i sobretot de, de diàleg, de diàleg que hem estès amb l'oposició, que això ho hem d'intensificar, de jo en soc conscient d'això. En un sentit general, la política, considera vostè que la política és ingrata o el moment que, que passa és especialment ingrat. O, com li afecta a vostè personalment el que li puguin comparar, per extensió, amb polítics eh, corruptes, per exemple? Jo em passo molt malament quan fan això i la veritat és que moltes vegades ens posen a tots al mateix sac i al final no tens arguments no? Davant, de, de, davant del que et diu la gent. I jo crec que al final doncs, això l'única manera de combatre-ho és eh, moltes hores intentant actuar amb la màxima transparència i, i al final també assumint els errors, no? moltes vegades, per, per poder ser creïble i per poder bueno, visualitzar que, que fas la teva feina de forma digna, es tracta de fer autocrítica. No? A la política jo crec que a vegades n'hi ha poca d'autocrítica. Jo crec que per avançar i per, no? I per progressar, crec que tant, tant també s'ha de reconèixer davant de la gent que, ens hem equivocat en algunes coses. M'agradaria fer-li, no sé si tenim sí, sí. temps encara, m'agradaria fer una, una pregunta ja més de contingut més, més polític segurament. Quina és la posició de Terrassa al territori? Què som? Que hauríem de pertànyer o hauríem de defensar l'eix de la E9, la ciutat de la tercera corona, la gran Barcelona, el Gran Vallès, que hi ha algunes organitzacions empresarials que, que estan demanant la fusió de, dels vallesos. Jo crec que la ciutat hem tingut un problema, i és que hem volgut ser masses coses i al final hem acabat no sent res. Hi ha una certa indefinició. Hi ha una certa indefinició. Mm. I jo crec que Terrassa, a diferència de moltes altres ciutats, estem en una, en una posició estratègica. O sigui, estem just a l'entrada de la porta de la gran regió metropolitana de Barcelona. Jo crec que això, i a més el fet que ja tinguem molt aviat un una, una carretera, o en tot cas la B40, que ens connecta amb el Baix Llobregat Nord, ens obre unes possibilitats de relació, de connexió, de relacions fins i tot entre, entre, empreses, de mobilitat, amb el Baix Llobregat Nord, que fins ara no teníem, i això vol dir que ens connectem molt millor amb el port i l'aeroport, que hem de tenir una mirada també cap als Vallesos, però no casar-nos només amb els Vallesos, sinó tenir una mirada també cap als Vallesos, cap al Vallès Occidental, cap a Sabadell, que també en aquests uh -huh. moments estem en una etapa nova de, de les relacions, amb el Vallès Oriental, però també cap a la Gran Barcelona. O sigui, Barcelona ha de veure que, que ciutats grans com Terrassa, que no estem just a l'entorn més immediat, a la primera corona, sinó que estem a la segona corona, tenim un pes demogràfic i tenim un pes que ens ha de permetre també doncs, poder participar en, en els debats sobre la, bueno, sobre la ordenació territorial i sobre les línies del de futur del país. Jo amb el president Puigdemont, el dia que vam fer la reunió, precisament una de les propostes que li vaig fer va ser que de veritat s'articuli d'una vegada per totes el concepte de la gran regió metropolitana de Barcelona. No només l'àrea metropolitana, que té els seus òrgans de govern, que en alguns casos doncs, comparteixen i mancomunen serveis, sinó la gran regió metropolitana. Necessitem un govern, crec, de la regió metropolitana. I això passa doncs, perquè des del govern de la Generalitat, no mirant el món municipal com un contrapoder, sinó al revés, com un àmbit de col·laboració, i en aquest cas on doncs, jo crec que Terrassa podria tenir un paper important com a ciutat més gran i més destacada i més important, no només per la ubicació estratègica, sinó també per, per volum de població i per pes industrial i demogràfic. És a dir, podríem, podríem entendre llavors que eh, ara ens toca defensar Uh, aquesta... la capitalitat la, la capitali... de la regió metropolitana, tenint uh -huh. en compte aquesta ubicació estratègica que tenim, que també, a més a més, ens connecta amb la Catalunya central i amb Manresa, O sigui, és que uh -huh. estem en un espai polièdric, que tenim mirades a totes bandes. No? Tenim aliats, eh, tothom hauria de fer l'esforç no?, d'intentar obrir una mica la ment, però sí que hi ha alguns aliats, estem, estem treballant, s'hi reunim uh -huh. amb diferents alcaldes, és a dir, aqu i, aqu aqu i aquesta visió de, no?, de, de compartir, d'obrir i de definir un, un govern a la regió metropolitana, jo crec que és compartida per molts alcaldes i moltes alcaldesses. Eh, eh, es podria parlar d'un petit buit de lideratge ara al Vallès? Sí. Eh que ni Terrassa ni Sabadell estan ara en una posició especialment destacada? Home, nosaltres aspirem a tenir un lideratge compartit. Sempre Terrassa ha volgut ser més que Sabadell i Sabadell ha volgut ser més que Terrassa. Jo crec que som dues ciutats amb un pes demogràfic molt important, no? amb molt potencial econòmic, industrial, empresarial. Jo crec que el que hem de fer és mirar-nos a la cara i intentar complementar-nos en molts àmbits. I és el que hem començat a fer. Primer, generant confiança entre els dos alcaldes, perquè això que pot semblar una cosa molt òbvia no sempre ha estat així. Uh, fa uns anys a Sabadell hi havia un personatge que era molt complicat de parlar amb sí, ell. Uh. Per tant, ja és molt que puguem ser en una taula. I a partir d'aquí, doncs, en determinats àmbits, ho estem fent en l'àmbit del comerç, perquè tenim les mateixes problemàtiques Terrassa que a Sabadell. L'arribada de grans superfícies comercials també està passant exactament a Sabadell, malgrat el partit que governa sigui molt diferent dels de Terrassa, està passant el mateix. I les respostes al final són exactament iguals, que és que no tenim instruments. Estem també uh, treballant temes de, de municipalització de serveis. Estem ajudant a Sabadell a fer la municipalització de, de la grua i dels aparcaments. Per tant, doncs, bueno, hi, ha, hi ha alguns àmbits en els quals estem treballant i que hem d'intensificar-ho més. I al final de tot, el gran èxit seria que ens poséssim d'acord per veure què fem amb un espai estratègic com és la zona de la Mancomunitat, que és un espai que moltes vegades ho hem comentat, és un espai que queda entre territori de ningú, que no és res, que ho ha volgut ser tot, que és un poti-poti de coses. Jo crec que hem de fer un projecte, les dues ciutats, amb lideratge compartit, per realment fer que aquell espai sigui un espai d'oportunitats doncs, i, bueno, i un espai logístic a nivell de país. Mm. Uh, senyor Ballart, hem volgut que uns quants ciutadans poguessin adreçar-se a vostè directament per tal de formular-li les seves queixes o les seves eh, uh -huh. peticions. I aquestes són algunes de les opinions que hem pogut copsar. Sí, sí, que Terrassa és molt bruta. Està bruta. O són molt bruts els terrassencs, una de dues. Els contenidors estan fets un fàstic i fixa't. Perquè passen aquí a escombrar i on hi ha cotxes no escombren. El transport s'ha d'intentar de de millorar perquè no està o sigui, sea, s'ha sí d'intentar millorar, perquè no està gaire bé, per lo que Terrassa va creixent molt i el transport no ha crescut, em sembla a mi, com ha crescut l'habitant que té. Em voldria queixar-me sobre la neteja vale. de la ciutat, sí, ha empitjorat molt en els darrers anys, es nota molt. Suposo que embrutem igual, que hauríem d'embrutar menys, però es neteja menys i es nota i està molt brut. Vas per aquí i el de la bici, el carrer bici, no, van por la cera i al altre dia van, van atropellar a un, per què? Perquè aquell nano anava amb lo de ser posat de del mòbil i cos i i jo va sortit i si no me aparto, me agafa Un és a les escoles bressol públiques que estiguessin una mica més subvencionades, perquè les parelles que treballem i jo que sóc educadora infantil pago com qualsevol altre, no tinc cap tipus de descompte i veig el, el, el costós que és per a les famílies poder tirar endavant un infant. I sí que podrien haver-hi més subvencions. Sé que la Generalitat de Catalunya ja no subvenciona els ajuntaments, amb la qual cosa el cost és major pels ajuntaments, però que potser es podria millorar d'alguna manera això. Us he de dir la veritat, que això no ha funcionat. Fa molts anys, en els primers inicis, contra la dictadura, eh, jo tenia l'experiència de l'associació de veïn, que havia una implicació directa, però després en la transició i tot això, amb els consells de districte, hi ha molta burocràcia i la implicació dels veïns es troba a faltar. Hem de recuperar hem de recuperar la participació de les entitats del barri i això sembla que no interessa. Són algunes de les opinions que hem pogut sentir. Les hem espigolat una mica a l'atzar, és a dir, que no hi ha cap valor estadístic al darrere, però sí que hi ha qüestions importants que, que són al carrer. Per exemple, sentíem un parell de ciutadans que es queixaven del nivell de brutícia tant de, dels carrers com sobretot de l'entorn dels contenidors, també. Aquí tenim un problema. Jo no, no, no he d'amagar cap sota l'ala amb aquest tema, perquè fa temps que segurament com a conseqüència del fet d'haver de, dedicat recursos a les prioritats no, més, més immediates i més necessàries, com són les polítiques socials, precisament per fer front també a les escoles Bressol, no, que comentava aquella noia, la Generalitat ha deixat de pagar, pagaven 1.800 euros per l'alumne i l'aportació ha estat a zero i que ha hagut de complementar precisament això ha sigut l'Ajuntament i al final no tenim una màquina de fer diners, sinó que els diners al final surten de, de modificar les prioritats. I, per tant, sí que és veritat, i ho reconec, que hem rebaixat partides en l'àmbit del manteniment, de la neteja, i això ha tingut una una repercussió i un impacte negatiu a la ciutat. El que estem fent en aquests moments és, és el pacte per la neteja, que vam començar a principis d'any, s'han fet reunions en els diferents districtes i el que es tracta és de que l'Ajuntament eh, ens comprometem a millorar el servei L'empresa s'han de fer inversions, en aquest sentit doncs, hem, hem comprat 13 màquines noves que estem a punt de, de tenir, si, si tot va bé a final d'any ens arribaran i per tant estem fent un esforç de millorar el servei, dedicant gairebé 2 milions però també el que demanem és que, que els ciutadans eh, es comportin de forma més cívica. Demanem una corresponsabilitat, l'espai públic és a tots, i per tant tots hem d'actuar a l'espai públic com si estéssim a casa. No? Normalment la gent a casa seva no va deixar les coses a qualsevol lloc cas de la recollida de mobles, per exemple, tenim un telèfon que és gratuït, que la gent pot trucar, i per tant, doncs, que la gent es conscienciï de que hi ha uns serveis que s'ofereixen i que, que, que s'han d'utilitzar. Probablement també passa per fer més campanyes de sensibilització. I al mes de novembre tenim preparada una gran campanya amb els temes de neteja, que també esperem que, que contribueixi a això. Per tant, compromís de l'Ajuntament de millorar la inversió a l'empresa, de més maquinària, també més personal, tenim de fet 45 persones que van entrar a treballar aquest estiu noves, però també demanem aquest aquest compromís de de la ciutadania en implicar-se a mantenir una ciutat neta. Per tant, si aconseguim tot això, jo crec que resoldrem part del problema que tenim. És evident que que la ciutat net al 100%, perquè això és un tema molt molt de subjectiu, no no ho estarà això, jo crec que ho, que ho hem de dir, no? Però hem de fer tot el possible perquè, doncs, perquè la ciutat eh, estigui el més neta possible amb, amb la implicació de tothom. Una altra persona es queixava del transport públic justament en un moment en el que s'ha decidit prorrogar la concessió a Avanza fins l'any 2019. Aquesta persona en concret deia que li feia la sensació que l'oferta de transport públic no havia crescut en la mateixa proporció que el nombre de ciutadans de la ciutat. Què ens pot dir de tot plegat? Mira, en aquest tema no estic massa d'acord. Precisament aquest últim any hem tingut una notícia molt positiva a la ciutat, que és l'estrena de tres estacions noves de, del metro. Per tant, Uh, avui dia qualsevol ciutadà uh, a través del metro es pot moure d'una punta a l'altra de la ciutat molt fàcilment i per tant hem fet un salt qualitatiu molt important en temes de, de transport públic. Segurament falta que la ciutadania es conscienciï, no? que sàpiguen uh, bueno, doncs, aquesta cultura de l'intercanvi no? que, que és molt habitual en ciutats grans com Barcelona, que la gent agafi l'autobús, faci intercanvis amb, amb el metro, jo crec que això encara la gent s'ha d'habituar, però jo crec que, que tenim una bona xarxa, tant de transport públic urbà, d'autobús com, de, com de metro, és veritat que el transport públic, també per una manca d'inversions, eh, hem de fer un esforç, s'han comprat 15 nous autobusos, per tant estem en procés de, de revisar i de renovar la, la flota, però jo crec que, que, la ciutat, no més enllà de que a tothom li agradaria sempre que l'autobús passés per davant de casa seva, això és impossible, però també hem de dir que el 99% de ciutadans de Terrassa tenen una parada a menys de, de 5 minuts a casa seva, i jo crec que això és una xifra també important, també en tenim enquestes de satisfacció del, transport públic, la gent en general està contenta, però és evident no? I que nosaltres hem de seguir treballant per, per millorar el servei i per complementar i per integrar molt millor segurament la xarxa d'autobusos amb, el, amb el metro. Bicicletes. És un altre tema que sempre acostuma a generar controvèrsies en sentits diversos, tant per part dels propis ciclistes com de, dels ciutadans. En aquest cas, un senyor es queixava que a vegades els ciclistes tenen tendència a circular massa per les voreres. El problema és que Terrassa tampoc és una ciutat massa adequada per les bicicletes. O sí que ho és? Sí, sí, no, és una ciutat que, que la majoria de carrers, eh, el 70-80% de carrers de la ciutat són, tenen eh, la calçada entre 8 i 10 metres, per tant és difícil que hi hagi un carril de bici a tota la ciutat, però jo crec que s'ha fet un esforç bastant gran els últims anys, i ara diria una xifra que pot semblar molt exagerada, però tenim 144 quilòmetres de carrils bus, bus, uh, bici a la ciutat. D'aquests són 18, són carrils uh, bici propis, diríem, segregats i la resta són en cohabitació amb el transport públic i amb el vehicle privat. Jo crec que a la ciutat tenim una xarxa, és evident que l'hem d'incrementar, però, però també ens falta molta feina de conscienciació. I aquí tenim entitats també com el Víter, per exemple, que estan fent una tasca molt important a les escoles d'ensenyar de, als nens i nenes a circular en bicicleta per la ciutat, perquè és evident que tenim una ordenança que diu molt clarament que les bicicletes no poden anar per la vorera i per tant doncs hem, de, hem de treballar encara més per, per millorar aquesta convivència a l'espai públic, que és, que és el gran repte no només a Terrassa, a totes les ciutats. La gent, doncs, hi ha gent que va passejar els gossos, hi ha gent que, que va a córrer, hi ha gent que, que, no, que va amb autobús, hi ha gent que va amb bicicleta. Hem d'intentar doncs, fer un pacte per la convivència a l'espai públic i que tot, tots ens respectem. Una altra noia es queixava de la poca subvenció que reben les escoles Barçol. D'alguna manera vostè ja ha respost la pregunta fa, fa uns instants. Uh, ha hagut... jo crec que a vegades hem d'explicar més les coses, uh -huh. perquè amb les escoles de bressol sí. dediquem cada any més de 5 milions, que és una xifra molt alta, uh -huh. i aquests 1.800 euros per alumne any que abans aportava la Generalitat de Catalunya i que van deixar de portar, en molts ajuntaments això es van convertir en el tancament d'escoles de bressol públiques en alguns ajuntaments, i aquí vam fer una aposta molt clara, uh -huh. aportant partides que vam treure d'altres llocs per, precisament per poder garantir. I és evident que sempre s'ha de millorar la xarxa, sempre és, no? seria molt positiu que hi haguessin escoles bressol a tots els barris públiques, però jo crec que a poc a poc hem d'anar treballant aquests temes. No? L'últim ciutadà que que escoltàvem, que és un veterà del moviment veïnal, deia que considera que els consells de districte han aportat massa burocràcia i que caldria recuperar més participació de les entitats veïnals, una mica en la línia de la participació que hi havia en els primers anys de la transició. Jo estic d'acord amb això i precisament hem, hem, fet un reglament de, de participació que es va aprovar abans de l'estiu en el ple, que precisament va en aquesta línia. Els consells de, de districte eren òrgans que, que les persones que hi participaven no els veien com a útils i per tant s'havia de donar-los molt més pes i molt més protagonisme a les decisions. I de fet, una de les iniciatives que hem fet aquest any és que 83.000 euros han anat dedicats a que cada consell de districte prioritzés actuacions en els seus barris i districtes. I això ha funcionat molt bé, l'experiència, i aquest any la, la voluntat és continuar-ho. Estem fent també el procés de, de participació del, del pla d'actuació municipal, que és la primera vegada que el feia, dèiem, tenim 350 propostes, vull que la gent, quan tu ofereixes espais, la gent participa, no? i l'exemple tenim amb els consells de districte, amb aquest nou paper que li estan donant, i també recentment amb, amb el PAM. Jo crec que aquesta és la línia del mandat, que, que la gent tingui espais, que puguin proposar, i que sobretot l'administració sigui sensible al que la gent proposa, i no pas després guardar projectes en un calaix, com algunes vegades, i jo ho he d'assumir també, algunes vegades ens ha passat, no? i amb el Pedro precisament hem parat moltes vegades, i en algunes hi ha algunes propostes del, del procés que vam fer fa uns anys, l'Skate Park, que és un projecte que està aprovat, que l'Ajuntament el té aprovat i assumit, però que en aquell moment no doncs, ens podíem gastar 500.000 euros i vam tenir una crisi econòmica per poder-lo tirar endavant. Però és un projecte que està i que la ciutat de Terrassa farà. Per tant, jo crec que, que hem d'insistir no?, en fer participació, en crear espais, però també en fer pedagogia de la participació. Mm. Molt bé, doncs, no tenim temps per més. Senyor Pedro Millán, director del diari de Terrassa. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies per convidar-me. Per participar en aquest espai. També moltíssimes gràcies a l'alcalde Jordi Ballart per compartir amb nosaltres les seves reflexions. Moltes gràcies a vosaltres. I gràcies a tots vostès també per la seva atenció. Fins una altra.